2, a veure, 2... Ah, mira, 2,19. Ah, mira, 1. Ah, mira. 74, 50... Puc? Fantàstic. Sardines al llauna, del tan esperat sorteig de la llauna de sardines. El got amb els papers i... aquest. J. Vico San. Es veu bé? Estem preparant la llauna del sorteig dels 100 seguidors del nostre Instagram. Se llama? Sardines en llauna. Un plan. Adéu, Clavi, seguiria l'èmfasi. Hem de pujar. Adéu, estrella del dia. Estem en procés d'anar a Set Lloc a entregar un regal molt especial a la persona guanyadora dels primers sorteigs de sardines en llauna pels 100 seguidors a l'Instagram. Alright. No, la postura és... Acabem d'aparcar. Apago Lucy en plan secreto. Acabem d'aparcar i l'Andreu diu que els veu i que no podem sortir perquè, clar... No s'ha apagat la Lucy. D'acord, hem arribat a la ubicació, estem aquí preparant-nos. Semblarà com que és la seva despedida solter o alguna cosa, tio. Que flipat, tio. Vale, espera, però que jo també m'he de canviar. Què dius? Començo a estar una mica nervioset perquè és com molt divertit el fet perquè li anem a portar la llauna de sardines i no sap res, o sigui, és sorpresa, tenim un compinxe amb ell i no sé, estic nerviós, portem cava. No el mòbil. Quan jo n'era petitet, Que em festeja! i presumia espardenya blanca al peu i mocador a falsilla. L'arribada als 100 seguidors del nostre grup Sardines en Llauna. Vam fer un sorteig i va guanyar una persona molt especial. Jo diria una de les millors persones d'aquest món. Aquesta persona la tinc aquí. Per Susana i jo el Nico. L'estimeu tots aquí. I ara m'ajudaré i faré entrega pots tallar, camarera.